es pot governar amb por. No es pot governar amb aquest intent sistemàtic de vorejar les dificultats o d'amagar-les. És obvi que la situació de pandèmia genera situacions i complexitats que no estan contemplades en cap ordenança i, per tant, demanen criteri. Barcelona no la farem si no és amb la societat aquesta que dèiem abans, organitzada, activa, exigent, crítica, però que vol ser Barcelona i vol tenir l'oportunitat que ara creu que no té. I això vol dir parlar a fons d'economia, de diversificació, de com fugim de la dependència del turisme i, per tant, de què no n'hi ha prou amb dir no al turisme. Hem de dir sí a unes quantes coses. I jo estic disposat a anar fins on calgui per aquesta ciutat. Una aliança transformadora que no accepti les imposicions i l'hegemonia indiscutible del mercat com a única força que pren decisions. Barcelona té que tornar a ser subjecte, no pot seguir sent objecte. I l'alternativa per la ciutat, deixin-m'ho dir, són vostès. Sou vosaltres, dones i homes d'aquesta ciutat, tots i cada un.